El projecte estrella de Produccions Impossibles, l'associació que està darrere la Casa de l'Artista en Terres de Cruïlla, a la Sénia, està amb l'última part pública del seu darrer treball, l'objectiu fotoliterari 1220, un gran angular. En ell, el fotògraf Juan Carlos Luna Montfort ha presentat més d'un centenar de fotografies de la Sénia i els seus voltants. Cada mes portàvem un artista a la Sénia. Com ara amb la pandèmia no podem portar artistes, se'ns acudir portar a la Sénia els artistes. Aleshores vam posar en contacte amb el nostre estimat Juan Carlos Luna Montfort i ell va fer 110 fotografies de la Sénia i dels actors i això es va posar a votació popular a través d'una web, de les quals se'n van triar una cinquantena i aquesta cinquantena han de servir d'inspiració perquè escriptors diversos doncs, creïn uns textos a partir de les imatges del Juan Carlos Luna Montfort. Sí que estava al principi una miqueta dubtós, però després el fet de dir, doncs mira, aprofitant algunes fotos que tinc, fent-ne algunes de noves, aprofitant el riu, que ara el riu tot aquest any ha baixat, fantàstic. Dic, doncs podem mirar de fer un vídeo. Llavors ja el Carles va dir, ostres, doncs podríem fer un vídeo, amb això ja podem fer els textos, i ja la cosa va començar a evolucionar, dic, doncs val, eh? Jo, sí que va arribar un moment que dic, jo em deixo emportar, vull dir, jo la part, trobo que la part més fàcil ha sigut la meva, entre cometes, el fet de dir, fer les fotos, aprofitar les que tens, fer el muntatge del vídeo, entre cometes, doncs és una cosa, doncs mira, que els fills de setmana a poc pots anar fent. La votació fotogràfica va ser un èxit, a més que el vídeo realitzat amb les fotografies va obtenir moltíssimes visualitzacions. Ara, l'aportació literària també té molt d'èxit, amb més de la meitat de fotografies que ja compten amb el seu text que, per cert, no pot superar els 2021 caràcters. Està obert a tothom. Ara ja deu haver-hi una trentena de textos i hi ha des d'escriptors molt coneguts a gent que ha vist la iniciativa i s'hi ha apuntat. Llavors, cadascú tria una foto. És molt important dir quina foto tries, perquè, esclar, si tu t'agrada la 42 i ja l'agafar d'algú altre, ja no el pots agafar. Has de buscar-ne una altra. I està funcionant molt bé. El dels 20, bueno, 2021 caràcters ja explica que tenim un aire juganer. Qualsevol pot aportar el seu text mitjançant el formulari al web impossibles.cat/casadelartista/fotoliteraris. Per ara, els textos són privats. Ni l'autor de les fotografies els ha llegit. Em vull esperar a l'últim moment saber qui ha col·laborat i sí, poder-los veure, però em vull esperar a l'últim moment. Vull dir, això sí que sóc pacient, jo això sí que tinc molta paciència, sí que vull saber, si m'agradaria saber qui ha fet els textos i quins han sigut. Sí que hi ha algú que m'ha comentat, que jo t'he fet gates, perfecte, vull dir, fantàstic, però no vull saber què és. Jo, en calma i paciència, ho vull veure al final. Posteriorment, es publicarà un llibre amb aquest binomi artístic. A més, aquest dissabte, la cantant de mascarats Maria Mingorance va fer un recital com a 26a residència de la Casa de l'Artista en Terres de Cruïlla. Manca de fluid. Saber-se anacronisme i recuperar la gravetat. Jubilar-se. Perruca vegetal. Sostre del silenci. Paisatge de jubilació. Guanyar-se la vida. Era això. Hi ha el darrer poema que per mi és una mica reflex de tot aquest paisatge del silenci que he anat com dibuixant, no? Perquè el que intenta és, sempre entenem, moltes vegades justifiquem actituds violentes o actituds que tenim els humans dient que la natura és salvatge, que la natura passa aquestes coses, que la natura és competitiva, però ignorem que hi ha una part de la natura que és solidària, que s'ajuda, que hi ha simbiosis, no? Que hi ha intercanvis de coses positives. I volia jugar una mica en això, no? Que si el paisatge està en harmonia i en comunió, què hem fet, per què hem deixat que el nostre paisatge, el paisatge humà, se desintegre o se separe en dos. No? Espècies. Escampa l'olivera un sol color verd i lluita per ser homòleg del blau del cel. Qui és l'homòleg de l'humà si no ho és un altre humà? Maleït siga qui ha desmembrat aquest bonic paisatge.